a Roca? A nivell estatal són gairebé 600 persones. Com ha passat aquest ERO? Això ha anat passant. La Hoca és una multinacional líder mundial i això s'ha permès entre tots una mica, amb els treballadors i sindicats, aprovant ERE sense cap medida i ERE tras ERE al CETERE que s'ha presentat de la descripció de contracte. Principalment va presentar que afectarà 713 treballadors, es va quedar finalment 629, però bueno, l'administració va aprovar totalment l'expedient de regulació que va presentar Hoca. Van lluitar fins al final, pensaven que l'administració seria favorable, però no ha sigut així, i llavors els acomiadats es veien en una situació bastant difícil, després de molts anys de treballar a una empresa com Hoca, que és molt difícil encontrar una feina que s'assembli a la de Hoca, perquè era molt específica la feina, no hi ha empreses que se dediquin a això. Actualment, després de l'acomiadament, heu presentat denúncia? Per part del sindicat CGT s'ha presentat un recurs d'alçada, que és el primer tràmit que s'ha de fer, i sindicats com UGT i comissiones sembla que la cosa ja està bé per ell com està, i nosaltres hem format l'associació d'acomiadats de Hoca, més que anar per seguir tots junts i intentar lluitar perquè la resolució es va firmar també un pla social i nosaltres volem que es porti a terme aquest pla social perquè el formin, es donin cursos i també voldríem una bolsa de treball. Això una multinacional és un grup empresarial que representa moltes empreses i creiem que una bolsa de treball seria idoni perquè es podria recol·locar molts sectors. Aquesta empresa històricament ha tingut bastants beneficis. Sí, l'empresa Hoca és la líder mundial, actualment líder mundial i està comprant empreses a països diguem que la mà d'obra és més barata i le surt més econòmic. I l'empresa que és catalana vol fotre fora el camp. Quina és la situació dels que encara estan a la fàbrica? La situació que els treballadors actualment és de por. Es treballa en unes condicions molt pitjors que abans, hi ha molta més gent, o sigui, menys gent treballant, hi ha molta més feina, les produccions les estan apretant molt, la gent està molt agobiada al treball, per part dels sindicats hi ha sindicats UGT i comissiones no volen fer res perquè ja estan ficant la por al cos a la gent i la gent està molt, no sé. Quines accions teniu previstes de fer d'ara endavant? Des de l'associació, el pròxim cap de setmana, del 15 al 16, a Viladecans s'han donat una carpa on ens donarem a conèixer al poble i tenim pensat fer protestes a la porta de fàbrica la setmana que ve perquè a veure si es posa en marxa el pla social, perquè els acomiadaments van anar molt ràpid, però el pla social que interessa als acomiadats ara no està, perquè és política que hem reunit amb l'Ajuntament de Gavà, l'Ajuntament de Viladecans, el Prat, el Consell Comarcal, remarquen molt que l'important és la formació ara perquè no hi ha treball, però formació no es dona. Els programes de formació que hi ha actualment són programes de formació que són els mateixos que havia fa 3 anys, per 1,5 milió de parats, ara són 4,5 milions i la formació és corta i no és la que tindria que donar la persona. Vols afegir alguna cosa? No, que la unió fa la força, que això és el que nosaltres diem, que si estem junts es poden fer moltes coses i que seguirem lluitant contra la Hoca.